La ciutadania del Baix Vallès s'està mobilitzant per donar suport i fer arribar ajuda a les zones afectades per la Dana. Una de les entitats que està treballant de valent és Protecció Civil de Montmeló. Pau Sepúlveda, bona nit. De fet, demà al matí sortiran cap a València. Bona nit, Alba. Doncs sí, la intenció és sortir demà al matí i estar fins diumenge al vespre. En total hi sortiran 9 voluntaris repartits en 2 vehicles de Protecció Civil de Montmeló, una comitiva a la qual també s'hi sumaran 2 voluntaris més de Protecció Civil de Parets. Durant tota la tarda, a Protecció Civil de Montmeló s'ha recollit tot aquest material que es destinarà a les zones més afectades. De fet, fa només uns minuts s'ha omplert una furgoneta amb desenes de bosses amb material, com per exemple roba o botes d'aigua per als voluntaris, tot i que també s'enviaran d'altres elements, com podrien ser matalassos o eines de neteja, com pales o escombres, entre d'altres. Tot i que les persones que aniran cap a València encara no saben on estaran destinades, es coordinaran una vegada arribin allà amb les entitats i associacions valencianes per tal de determinar on es necessita aquest cop de mà. Participaremos en todo lo que nos encomienden, ya bien sea búsqueda de personas desaparecidas, sobre todo restablecer el tema de todo lo que es mobiliario urbano, casas, puede ser que nos manden algún pabellón a dar apoyo a la gente que está refugiada, que ha perdido su casa, lo que haga falta. La solidaritat ciutadana ha tornat a quedar palès amb aquest desastre de la Dana al País Valencià, no només amb l'ajuda a les persones, sinó també amb l'ajuda als animals. Per exemple, a Mollet, el Valle del Can i Manescalia Veterinaris han recollit diferents material veterinari per enviar al País Valencià i a la zona afectada. De fet, s'han recollit desenes de bosses amb mantes, llits i aliments per a les protectores d'animals, que ho han perdut tot. Aquest gest, el de portar bosses plenes de material, ha estat el més repetit aquest matí a El Valle del Can. En poc més de 3 hores han rebut tota mena de material per a les protectores d'animals de València que ho han perdut tot. Una recollida que neix d'un particular de Martorelles i a la que des del Valle del Can no han dubtat a sumar-se. Ahir a la tarda va venir un antic client nostre a buscar uns sacs de pinso i ens va explicar que ell i uns amics anien cap a València per ajudar a les protectores i vam pensar, ostres, com podem ajudar? I vam decidir fer la publicació a xarxes i ser punt de recollida de tot tipus de material. Dins d'aquestes bosses hi ha des de mantes, llençols o llits, a menjadors, pinso i llaunetes per gossos i gats. També necessiten amb urgència material veterinari, així com medicaments. Tot aquest material sortirà demà mateix en direcció a València per ajudar a tots els animals que ho necessiten. La resposta ciutadana a aquesta iniciativa ha sigut esplèndida. Increïble, increïble, se'm posa la pell de gallina. La veritat és que en aquestes ocasions sempre surt el millor de l'ésser humà i estem supercontents de la quantitat de gent que ha passat durant aquest matí a portar-nos mantes, a comprar pinso, a portar tot el que bonament poden per poder ajudar els animals. Increïble. Moltíssimes gràcies a tots des d'aquí. Un altre dels punts de recollida de material és Manescalia Veterinaris de Mollet, des d'on també sortirà tot el material recollit divendres al matí.